Hola a tothom, sóc en Jordi Casas i avui us parlo des de Barcelona, des del Capí Casal, seguint amb aquesta entrega que fem de la consciència crística. L'última entrega que vam fer vam estar parlant de lo que era el mot pistis, el que avui en dia coneixem com a fe, però vam veure que era un significat relativament diferent perquè partia o tenia com a base tres pràctiques de vida, que són la confiança en la vida, el compromís amb nosaltres mateixos, amb el que som, i la perseverança, aplicar aquesta confiança, aquest compromís, d'una forma continuada i poquet a poquet en el nostre dia a dia. Doncs bé, avui el que volia era parlar-vos d'una següent evolució, d'una següent part, que és el de la tríada perfecta. Torno a indicar que aquests coneixements són de l'Emilio Carrillo i la Lola Rumi, que els han estat elaborant i actualitzant pel nostre dia d'avui. Aquestes pràctiques de vida que Jesús en el seu moment ja ens va deixar actualitzades a el que seria a dia d'avui. Doncs bé, aquesta tríada perfecta es basa també, com diu el seu nom, en 3 punts. El que seria, parteix de la confiança en la vida, que ja vam veure dintre de Pistis. Després ens deriva amb una acceptació, d'una manera natural, confio, per tant accepto, i l'últim element d'aquesta tríada perfecta serà el no judici, un gran tema i una gran pràctica per, amb aquesta tríada perfecta, desembocar en el que seria el que es diu com acció conscient. Veurem què és. És a dir, després de tot aquest flux, després de totes aquestes pràctiques, al final hem d'actuar, hem de passar a l'acció. Anem per parts. Aquesta confiança en la vida, en vam estar parlant ja a l'anterior capítol. Volia fer un incís d'un comentari que m'heu fet arribar, al qual agraeixo, que parlàveu de vam parlar que la vida tot té algun motiu, tot té un per a què, i que davant de situacions complicades, aquelles noches oscures de l'alma, dèiem que n'hauríem de treure una lliçó o hauríem d'intentar veure per què ens està dient aquesta situació en la nostra vida. I una persona em deia: però escolta, si no aconsegueixo veure què m'està portant a aquesta situació, m'he de culpar? No, la culpa realment no ens porta res ni ens beneficia en res. Per tant, culpa zero, culpa fora. Davant d'una situació que realment no n'aconseguim treure l'entrellat de què ens està dient, aquí tenim eines, tenim professionals que ens poden ajudar i que ens poden donar suport. Moltes vegades aquestes situacions ens venen de coses no resoltes, ja sigui d'infància i ja sigui fins i tot d'altres vides passades, d'altres moments de la nostra vida, de la nostra essència. Recordeu que vam dir que nosaltres som una essència, que ara està encarnada en aquest cos físic, que en aquest cas és el Jordi, però aquesta ànima, aquesta essència ha tingut altres cossos i altres encarnacions. Per tant, en alguna d'elles potser va quedar alguna cosa que no vam resoldre correctament i ara en aquesta vida ens ho posen perquè ho treballem. Què volia dir amb això? Que a través de diferents mecanismes podeu trobar temes de regressions, teràpies hipnòtiques, teràpies energètiques, temes de presa de consciència en bioneuroemoció, tarot, constel·lacions familiars. Hi ha diferents eines, cadascú ha d'escollir la que li ressoni més per treballar i veure si aconseguim veure de què ens ve aquesta situació. Simplement volia fer aquest parèntesi perquè el que hem de fer és culpar-nos ni amargar-nos, sinó dir, bé, si no veig de què em ve aquesta situació, demanar ajuda amb algú que em pugui orientar i que puguem fer un treball d'acompanyament per transcendir-ho i prendre en consciència. Recordeu que al final el que volem fer és prendre consciència de la situació. El que vam dir, confio en la vida, quan tot va bé confiem de meravella, quan les coses van malament ens costa més de confiar-hi. Però recordem que tot té un motiu, tot té un per a què. I aquí ve aquesta confiança en la vida, aquest primer element d'aquesta tríada perfecta. El segon element d'aquesta tríada perfecta és l'acceptació. I l'acceptació és una seqüència o conseqüència natural del confiar en la vida. Confio, per tant, accepto. No és fàcil acceptar en la vida, no és fàcil. És el que dèiem, davant d'aquestes situacions jo no sé què he d'acceptar. El que hem de fer és acceptar que ens estan arribant, acceptant que les tenim aquí i que ens porten algun missatge i que l'hem de transcendir. Hi ha una expressió que és així és. Davant d'una situació complicada, així és. Davant d'una situació també bona, així és. Davant d'una situació que m'està realment ara enfonsant o estic en un moment convuls de la vida, així és.
com us deia, en aquell moment ja intentarem veure què ens porta, no? Què ens diu, però així és, l'accepto. Acceptar moltes vegades també ens obliga a trencar doncs, tòpics que tenim apresos, maneres d'actuar que tenim apreses. De fet, és una cosa que això, junt amb tot el treball de presa de consciència, una d'elles és a vegades oblidar moltes coses que portem apreses. I tornaríem a aquell aprendre a desaprendre. Aprendre a treure'ns de sobre conceptes mentals, formes d'actuar que tenim integrades, perquè des de la infància, des de tota la vida que les hem estat sentint, i doncs arriba el moment de que hem de transcendir-les i hem de desmuntar-les, hem d'aprendre a desaprendre. Per tant, confio en la vida, accepto les situacions que ens venen, i el tercer element d'aquesta tríada perfecta és el no judici, que és un tema, és un gran tema. Per què? Perquè nosaltres estem acostumats a anar amb la balança per tot arreu. Anem amb la balança jutjant si una situació és bona o dolenta, si una persona actua correctament o incorrectament, si això que m'està fent és bo o dolent. Sempre estem en aquest punt, o moltes vegades, no dic sempre, perquè precisament el que hem de fer és deixar de fer-ho, però ens surt instintivament, no?, que estem jutjant i estem catalogant les coses. Doncs una gran pràctica de vida és el no judici. Jesús va dir no jutgis si no vols ser jutjat. També va dir, abans de veure la palla a l'ull de l'altre, treu-te la biga del teu ull. Grans ensenyaments i grans mestratges de Jesús ja en el seu moment. Aquesta acció de no judici realment és algo que ens costa, ho reconec, però és una cosa que heu d'intentar, doncs, com dèiem, com tot, aplicar-ho a poc. A vegades no sabem una persona per què actua d'aquesta forma. No emetem un judici si no sabem què hi ha darrere de tot el seu context i de tot el seu entorn. De fet, aquí la Marta Salvat, una altra dels meus referents, té una frase, no sé si és seva, que diu jo en el teu lloc hauria fet el mateix. És a dir, aquesta persona ha actuat d'una forma que jo jutjo com a negativa, però realment si jo hagués estat al lloc d'aquesta persona, segurament hauria fet el mateix. No coneixem el que hi ha a tot el seu entorn, per tant no som ningú per etiquetar ni jutjar, d'acord? Per tant, aquest no judici, i això sí que és una de les pràctiques que potser ens costa més de treure, no? de deixar de fer, perquè és automàtic, és el que us dic, és automàticament la nostra ment ja va aplicar aquest judici, doncs poquet a poquet, com diem, amb aquesta perseverança, doncs a mesura que en prenem consciència, intentem de no aplicar-lo, de no executar aquest no judici. Aquesta situació, per tant, aquestes tres accions, no? Confio en la vida, accepto les situacions que em venen i no faig aquest judici, és el que en coneixem com aquesta tríada perfecta. Però, com us he dit, aquesta tríada perfecta desemboca en el que seria l'acció conscient. Què és això de l'acció conscient? L'acció conscient és hem d'actuar. Jesús deia, actua per la pau, actua per la justícia, actua pel respecte a la vida, a costa de ser calumniat, a costa de ser perseguit, ens deia ell en aquell moment. Doncs, precisament, no es tracta de dir, mira, m'ha tocat viure això és el que tinc a davant, per tant, això és el que he d'acostumar-me. És a dir, no confonguem aquesta acceptació amb el fet de dir, bueno, és el que hi ha, no puc fer més. Per tant, mira, em toca viure la vida així. No, hem de traslladar-ho amb aquesta acció conscient, hem de traslladar-ho amb un canvi en el qual jo passo a ser protagonista. Evidentment ens implica prendre accions, prendre decisions, ser responsables de nosaltres mateixos, però és aquesta acció conscient que podem aplicar i que ens ajudarà a canviar la nostra manera de veure les coses i de viure-les. Per tant, aquesta tríada perfecta doncs, acaba desembocant això, en aquesta acció conscient. Moltes vegades aquesta acció conscient també l'hem d'abordar moltes vegades des d'un altre àmbit, és a dir, jo potser no puc intentar resoldre una situació amb les mateixes eines que l'he estat vivint tota la vida, he de veure-ho des d'una altra òptica totalment diferent. Deia Jesús, no podem fer vi amb botes antigues, vi nou amb botes antigues.
Doncs precisament aquesta seria aquesta acció. Davant d'una situació que jo intento canviar i que no hi ha manera, doncs a lo millor el que he de fer és anar per una altra via o per un altre camí, agafar una altra estratègia. I això passa a ser a l'acció. Aquesta és l'acció conscient, aquesta és l'acció en la qual passem nosaltres d'una forma proactiva a actuar. Per tant, no val a dir, això és el que em toca, m'hauré de conformar en això. No, tenim un mecanisme que és aquesta acció conscient. Doncs fins aquí avui aquesta reflexió que us deixo, d'aquesta tríada perfecta. En la propera entrega ho acabarem de lligar tot per portar-nos a un estat de presència. Però fixeu-vos quines grans pràctiques de vida que en el seu moment ja ens va deixar Jesús i altres savis i altres mestres, perquè les puguem aplicar en el nostre dia a dia d'avui per millorar la nostra vida quotidiana, no? I veure les coses des d'una altra òptica o des d'una altra perspectiva. Doncs fins aquí, gràcies pel vostre temps i com us vaig dir, continuo obert en què em pugueu fer arribar els vostres comentaris, que em fan molta il·lusió de rebre'ls, perquè jo també n'aprenc del que vosaltres em dieu i em feu arribar. Gràcies pel vostre temps.